Aficionats i aficionades del Girona, arriba la gran recerca i ho fem amb aquesta tercera edició. Amb molta il·lusió, aquest dissabte juguem contra el Barça i tindreu l'oportunitat de guanyar 2 entrades pel derbi català. Amb més de 1.000 participants en les 2 primeres edicions que van ser tot un èxit, els nostres aficionats van estar per les ciutats buscant els cofres on dins trobàveu les entrades. Això sí, nosaltres us hem estat donant les pistes per Instagram Stories. Si voleu saber els horaris, les ciutats i les normes, subscriviu-vos al canal i doneu un like. Molta atenció perquè el dijous, dia 2 de maig, a les 10 del matí, començarà la tercera edició de la gran recerca a Perpinyà. A les 12 anirem cap a Vic, que serà la segona ciutat protagonista. Després de dinar, però, ens mourem i anirem a la Bisbal d'Empordà per després de les 6 anar cap a Mataró. I per acabar la gran recerca de 2024 ho farem a Girona, a les 8 de la nit. Molta atenció també perquè el funcionament serà el següent. Primer de tot, posa't la millor samarreta que tinguis del Girona i prepara't per la recerca. Segon, segueix el compte oficial del Girona Futbol Club, que és @GironaFC. A través de les Instagram Stories us donem totes les pistes que necessitareu per trobar els cofres. 3, i no més important, la primera persona que trobi el cofre guanya les entrades pel derbi català entre el Girona i el Barça del dissabte 4 de maig a 2:15. I ara sí que sí, és el moment per organitzar els teus amics, prepara't per la recerca i qui sap, potser ets tu el que ha de venir aquí a viure el Girona-Barça, un partit clau per jugar Champions la temporada que ve. I podràs viure aquí a Montilivi. No t'ho perdis perquè la gran recerca ja és aquí. Ens veiem el dijous.